l'objectiu de la xerrada, com bé deia el Jaume, commemorar aquesta efemèride, trista efemèride, va ser ahir, era curiós, no sé si algú de vostès va estar a la plaça Mercadal, va haver un petit acte d'un grup d'associació, ara parlaré, d'un grup de joves de Reus que estan preparant més actes al voltant d'aquest tema, i era curiós perquè van posar una sirena, portaven un petit equip de so, van posar una sirena i era curiós perquè senties la sirena, el que havia passat 80 anys abans, però veies la gent fent el vermut tranquil·lament per la plaça Mercadal, que és curiós com ha canviat tot, no és cap crítica, era curiós el xoc. Doncs com us deia, anem a fer una mica de commemoració d'aquests fets, bàsicament seria bonic dir perquè no es tornin a repetir, jo crec que no repetiran mai a Reus, però ara mateix, uns quants quilòmetres d'aquí, està passant el mateix que va passar a Reus fa 80 anys. I m'estic referint a Síria, o m'estic referint a Iraq, o al Yemen, etc. I com ja he avançat abans, intentaré respondre a aquestes preguntes, entendre d'on i quan va sorgir la idea d'utilitzar els bombardejos aèris com una arma de guerra, com una arma de terror. I ho faré des de dues vessants complementàries. D'una banda, la històrica, és evident, per respondre, per exemple, perquè un grup de persones va decidir utilitzar l'aviació per bombardejar altres persones. Una altra pregunta interessant, quan i on es va produir el primer bombardeig aeri de la història? No va ser durant la Guerra Civil, va ser uns quants anys abans. I contra qui es van llançar les primeres bombes? Vull dir, qui les va llançar i qui les va rebre? Vull dir que això és important. Aquesta és la vessant històrica, però també ho farem des d'una vessant ideològica. I què vull dir ideològica? Doncs vull respondre una pregunta, per què es va fer això? Per què es van llançar bombes contra uns altres éssers humans? Quins objectius es buscaven? Quins objectius es persignen amb el primer bombardejos? I ja veurem com el panorama, com ja he avançat una mica, no ha canviat gaire al llarg de la història. Un petit incís, és ben trist, aquesta efemèride és important a la història de Reus, del nostre país. Com dic, és un tema d'actualitat, ara mateix ja ho aniré repetint, éssers humans que estan patint el que va patir Reus fa 80 anys, però em pregunto on ha estat l'acte solemne de l'Ajuntament per reivindicar aquests actes. On ha estat l'acte de l'Ajuntament? I més enllà, no vull entrar que sigui aquest govern de la ciutat, si veiem l'evolució d'aquesta anomenada de transició democràtica i d'aquesta democràcia que han establert des de l'any 78 cap aquí, em pregunto, s'ha fet molt des de l'Ajuntament, des de l'Ajuntament de la nostra ciutat, per commemorar aquests fets? La resposta positiva és que tenim uns refugis, per exemple el de la Patacada, que està habilitat per poder visitar, tenim el de la plaça Mercadal, que jo me'n recordo que era més jovenet, saben que es va obrir l'any 90 i pico, no sé si l'any 97-98, espectacular, podria ser espectacular el Mercadal, està inhabilitat per uns problemes, podem dir, tècnics, és una pena, però més enllà sí que tenim els refugis, etc., però darrere els bombardejos que va patir la ciutat van haver morts, i quan dic morts estic parlant de persones amb noms i cognoms, amb tot el drama, hi ha els seus successors vius, hi ha gent que ha tingut, jo conec gent que familiars seus van perdre la vida, i em pregunto on està el reconeixement oficial. Està bé explicar-ho a les escoles, la tasca que es fa a través dels refugis, etc., però estaria bé, no sé, un monument, no? Alguna placa. No sé si saben que un dels terribles bombardejos va ser el gener del 1938 i sobretot a l'actual plaça Llibertat hi havia un refugi, doncs no em preguntin el dia, perquè vaig amb unes dates una mica atabalat, però una bomba durant aquests bombardejos va caure a la boca mateix d'un del refugi que hi havia a la plaça Llibertat. I es pot imaginar que la massacre va ser terrible. Doncs allà seria un bon indret. Que està bé reivindicar el general Prim, Tapiró, Fortuny, Toda, o la cultura que ha generat el Centre de Lectura, però també aquesta part més dramàtica de la nostra història també valdria la pena recuperar-ho. I com? Doncs a l'espai públic, fent un monument amb els noms de la gent que va perdre la vida. Un reconeixement, no estic dient res polititzat. I que tenim a la imatge, Xàtiva, m'imagino la capital de la costera, la comarca de la costera, molt bonica, m'agrada molt Xàtiva. Ja veuran com es nota. Durant molts anys va governar el PP i des de l'any 2007 ja veu un que tenim. És l'estació, després parlaré una mica d'aquest bombardeig que va patir Xàtiva, el febrer, si no m'equivoco, de 1939. Doncs si van a Xàtiva amb tren, el primer que es trobaran quan baixen de l'estació és aquest monument que veuen aquí. I el graciós d'aquest monument, saben qui el va pagar? I em diran, el va pagar l'Ajuntament, la Diputació? No, la va pagar la gent de Xàtiva. Associacions, això que coneixem com la societat civil, que Reus a vegades que ens omplim la boca, que som un dels punters al nostre país de societat civil, doncs van recollir diners, van anar fent activitats i van instal·lar aquest monument, que si no m'equivoco es diu l'Aixopluc, d'un artista també de la comarca.
i personalment trobo que és bastant trist que una ciutat com de Reus, de 100.000 habitants, amb tota la història, amb tot el bagatge, amb la societat civil que tenim, etc., no s'hagi fet cap reconeixement cap a les víctimes. He dividit la meva conferència en dos blocs bastant diferenciats. El primer, tractaré la història dels primers bombardejos aeris, amb el decurs de la història, arreu del món, no em centraré a Europa, vull dir, aquesta mania que tenim moltes vegades, el que passa a Europa és com si passés a tot el món, no ens equivoquem, vull dir, el món és bastant més ampli. I en el segon em centraré en la guerra civil, no tant com els deia, amb Reus, sinó per res dels pitjors bombardejos que va patir la República. Farem una mica un altre viatge i aniré a diferents indrets, un serà a Xàtiva, i ja veuran que se van cometre barbaritats absolutes i bona part de les quals són bastant desconegudes. I si creuen adequat, al final de tot podem obrir el debat, parlar de la qüestió de Reus, etc. I com ja he avançat abans, és un tema d'actualitat. Desenganyem-nos, sí que estem parlant d'uns fets que van passar fa 80 anys, també podíem parlar de les conseqüències polítiques que ha comportat la Guerra Civil pel nostre país i per l'Estat, però com els deia, ara milers de quilòmetres on ens trobem ara, hi ha uns avions que estan bombardejant i llançant missils contra la població. I quan dic contra la població civil, tothom em dirà, està parlant de Rússia? Sí, sí, Rússia està bombardejant Síria. I aquesta imatge que tenen a la pantalla és d'un bombardeig dels Estats Units d'Amèrica. No sé si us ho saben, a Mosul, que és aquesta ciutat al nord de l'Iraq, des de l'any 2014 estava en mans d'Estat Islàmic, el grup aquest jihadista terrible, etc. Doncs bé, ja, crec que si no m'equivoco, hi ha 5 mesos que hi ha una batalla intensa, que les primeres víctimes és la població civil, per recuperar la ciutat i per fer fora la gent d'Estat Islàmic. Doncs el març de 2000 d'aquest d'enguany, fa unes setmanetes, de notícies contínuament estan denunciant el que fa Rússia. Rússia també s'equivoca, naturalment, vull dir, no us vull defensar, vull dir, quan se llança una bomba no sap on se llança, però fa unes setmanetes Estats Units, que és un país de la OTAN, recordo el nostre país, Catalunya, està dins l'estat Espanya, que forma part de la OTAN, va llançar un bombardeig aeri que va causar 260 morts civils. I quan dic civils, perquè està reconegut tant per la Creu Roja, etc. I em pregunto si surt bastant a mitjans de comunicació. No sé si ho havien sentit aquesta notícia. Va sortir una miqueta. I ara contínuament vaig seguint l'actualitat d'aquest conflicte, m'interessa per tot el que significa. Fa poc també, no sé si ahir o passat ahir, també va haver un altre bombardeig contra una escola d'avions dels Estats Units d'Amèrica. No ho dic jo, ho diuen ONGs, Observatori de Drets Humans, etc. És a dir, repeteixo, estem parlant d'uns fets de fa 80 anys, forma part de la nostra història, el nostre bagatge, però no oblidem que ara mateix està bombardejant a població civil que no té res a veure amb els conflictes. I comencem el viatge per la història i pel món, per entendre quan es van produir els primers bombardejos aeris. Sembla ser, perquè tampoc no és tan documental del tot, que el primer cop que es va utilitzar aeronaus, naturalment no avions amb motor, sinó globus aerostàtics, globus més lleugers que l'aire, per realitzar operacions militars, no de combat, es va produir durant les guerres de la França revolucionària, després de l'esclat de la Revolució Francesa, el 1792. I en concret van ser les tropes franceses revolucionàries que van fer. Doncs van agafar un globus amb aquesta batalla, Fleurus, no sé francès, disculpin la pronunciació, i més és Holanda, aquesta població està a l'actual Països Baixos, i que van utilitzar el globus. Doncs observació. M'imagino que han vist alguna pel·lícula, alguna sèrie d'aquesta recreació històrica, doncs utilitzaven els globus i d'aquesta manera des de dalt observaven els moviments de l'enemic. El globus aquest que estan veient a la imatge, és un cromo de l'època, una vinyeta de l'època, va ser batejat com el nom de l'emprenedor. I aquest globus d'hidrogen es va mantenir a l'aire durant 9 hores, que déu-n'hi-do, per l'any que estem parlant, de 1794, amb diversos observadors que s'anaven tornant, amb prismàtics, anant observant el moviment de les tropes austríaques. I com ho feien? Doncs observaven, escrivien l'informe dels moviments enemics amb una nota i a través de la corda que lligava el globus a terra, que hi havia un grup de companys que els tenien subjectats, anaven enviant els informes, vull dir, callant per la corda amb un pes, doncs anaven baixant. Seria com el Facebook, el WhatsApp d'aquella època. Em diran, va funcionar? Doncs sí que va funcionar. La batalla és una època que França combatia amb la meitat dels estats d'Europa i van resistir la batalla i podem dir que va ser una batalla més que moral, va ser una victòria moral pels exèrcits francesos. Tot i així, es van utilitzar en altres conflictes d'aquella època, van veure que els globus d'observació, aquests globus més lleugers que l'aire,
eren bastant limitats, bastant vulnerables. Ja podem imaginar, si bufava molt el vent, què passava? S'anava, no? No anava cap a la direcció que t'interessava. I si feia boira, per exemple, la boira cobria el camp de batalla o el terreny que volies observar i no podies utilitzar-ho. La majoria dels historiadors experts amb el tema aquest de l'aviació, bàsicament anglosaxons, defensen, amb poca documentació això sí, que el primer bombardeig aeri o des de l'aire de la història es va produir el 15 de juliol del 1849, quan l'exèrcit de l'imperi austríac va bombardejar la ciutat de Venècia, el Vèneto, que havia proclamat la independència. El 1848 va haver la primera dels pobles, va ser com un esclat nacionalista a nivell del continent europeu i totes les nacionalitats sense estat van proclamar la independència, idees liberals, com un esclat de llibertat, que m'entenguin. Doncs bé, Venècia havia perdut la independència uns anys abans, durant molts segles Venècia va ser una república independent, la perla de l'Adriàtic, com deien, van proclamar la República de Sant Marc, però aquesta va durar només 17 mesos. Per què? Perquè l'imperi austríac naturalment els va atacar. El setge va durar gairebé uns 10 mesos, el setge de l'exèrcit austríac a Venècia, i curiosament les tropes austríaques van utilitzar una mena de globus bomba, els titulo així, els qualifico de globus bomba, no tripulats, plens de metralla. És a dir, què van fer? Van omplir uns globus d'heli o d'hidrogen d'aquella època, els hi van afegir un artefacte explosiu amb metralla, els hi sona la metralla, no? Com si la metralla fos de 4 dies, estic parlant del 1849, i un cronòmetre, calculaven la brisa marítima, van fer diferents càlculs, llançaven els globus i si tenien els càlculs correctes, quan aquests globus arribaven damunt de la ciutat de Venècia, esclataven i la metralla afectava a la població. Em diuen molt fiable, naturalment no estem parlant de tecnologia d'avui en dia, però sembla ser que en un sol dia em van enviar 200 globus bomba d'aquesta mena. I l'objectiu bàsicament que buscaven, que això és interessant, vull dir, és el tema ideològic que els deia, el que significa els bombardejos aeris, doncs l'objectiu que buscaven no era tant la destrucció de la ciutat, ni tant provocar tantes víctimes mortals, sinó què? Provocar el pànic, terror psicològic. I això ho hem de tenir en compte perquè serveixen des dels orígens fins avui en dia els bombardejos aeris. Un altre conflicte, avancem una mica més, la Guerra de Secessió, o també coneguda com la Guerra Civil Americana, 1861-1865. Suposo que aquest els sona més perquè han hagut més sèries, etc. I d'aquesta guerra no hi havia aviació, naturalment, però que hi havia globus una altra vegada. I va ser un conflicte on la tecnologia va tindre un paper molt, molt important. Alguns historiadors anomenen que va ser la primera guerra moderna parlant tecnològicament, per exemple, el ferrocarril. El ferrocarril va ser molt important per moure tropes, etc. Els vaixells també, i que van utilitzar sobretot l'exèrcit del nord, el de l'Unió, els que anaven de color blau, que m'entenguin, van utilitzar globus d'observació una altra vegada. Però amb una novetat, van crear unitats, vull dir, no era un sol globus, eren 5 o 6 globus, i també els utilitzaven, per exemple, ja veiem com la ment humana perfecciona el tema en context de guerra, el terrible que podem ser les persones. Doncs utilitzaven els globus per dirigir l'artilleria, els canons. Per ser més efectius, des de globus també enviaven senyals i que els anaven dient, doncs heu de disparar més a la dreta, a l'esquerra, anaven calibrant per tocar més a l'enemic. I el curiós, que ja havia avançat tant la tecnologia que fins i tot algun d'aquests globus que va fer servir l'exèrcit de l'Unió anava amb telègraf. Ja veuen, els avenços tecnològics. Quan estem parlant de la guerra, ja veuen com la ment humana és capaç de fer-ho tot, tot l'impossible. Amb aquests globus eren de gas, sembla ser que la petita flota del nord formava, eren 7 globus, res de l'altre món, i arribaven a una alçada d'uns 1.000 metres, que déu-n'hi-do, pels anys que estem parlant, i com els deia, per observar en primer lloc els moviments de les tropes enemigues i en segon lloc, bàsicament per dirigir els canons. Ja veuen, fotografia, la Guerra Civil Americana va ser un dels primers conflictes de l'època contemporània, com els deia, la tecnologia va ser important, doncs és un dels primers conflictes que hi ha molt de material fotogràfic, de les batalles, dels artilugis, i aquí ja veuen quins globus que estic parlant. Apareix una mica el nom, si se fixa en l'imatge de la dreta, Intrèpid, aquesta imatge d'aventura, etc. Ja veuen com funcionaven, molt simple, la corda, un grup que l'aguantava i anaven deixant perquè s'alçés o se la vés més. Naturalment, com deia abans, se van donar compte que els globus aerostàtics eren limitats en qüestions de guerra
però curiosament l'any 1899 sí que s'anaven utilitzant les grans potències europees al moment, a la Haia, a la ciutat d'Holanda, van decidir prohibir els bombardejos des de globus aerostàtics. Què vol dir això? Que utilitzaven? No, no, però la gent ja intuïa el perill que podia vindre des de l'aire. I que tenim a l'imatge, com bé, m'imagino que la coneixen, i més hi ha els germans Wright, hi ha els noms dels dos pioners. El primer vol d'història d'un aparell més pesat que l'aire, d'un aparell amb motor, es va produir el 17 de desembre de 1903 a Carolina del Nord. Aquest primer vol va ser d'un aparell que, si no m'equivoco, pesava 335 quilos i que només va durar el primer vol, van fer diferents proves, el vol va durar uns 12 segons i va recórrer només uns 40 metres. Els germans Wright eren fabricants de bicicletes, ja veuen, però també que els agrada la tecnologia i molta mentalitat aquesta pionera nord-americana. De totes aquestes proves que van realitzar, que van ser diferents, els germans Wright, en la més reeixida, la prova més que va triomfar més, l'aparell va volar gairebé un minut, que no està gens malament, va arribar a 58 segons, si no m'equivoco, i va recórrer una distància d'uns 260 metres, que déu-n'hi-do, en les primeres proves, a una velocitat mitjana d'uns 32 a 43 km per hora. Com bé saben, aquests vols que va significar tota una revolució pel món de la tecnologia, perquè va inaugurar el camí cap a l'aviació amb motor, per l'aviació que coneixem avui en dia, que ben bé ha revolucionat el nostre món que vivim, la nostra societat, per bé i per malament. Doncs bé, tristament, des del primer moment que van començar a experimentar amb els avions i s'anava especialitzant aquesta tecnologia i perfeccionant, els militars se van fixar al moviment. Els militars se van fixar, van veure tot el potencial, tristament som així els éssers humans, i es van fixar en el potencial que tindria aquest invent durant les guerres. I la primera potència europea, el primer estat europeu que va utilitzar l'aviació en combat, se poden imaginar quina va ser, no? Ja estan veient l'imatge de la seva bandera. Va ser Itàlia. Ja veuen, un país que sembla que ha passat desapercebut durant la història, en l'època contemporània, en certa manera un país bastant menys tingut, doncs van ser els primers que van aplicar l'aviació motor en una guerra. I quina guerra va ser? La guerra italo-turca. Aquesta guerra que es va produir a Líbia, ja veu un altre país que avui en dia està patint una guerra, ja veu com van repetint, estic parlant de conflictes de fa 100 anys i el nom del país se repeteix el que estan vivint avui en dia. Un conflicte del 1911-1912, que va representar aquest conflicte. Líbia en aquella època formava part de l'imperi otomà, d'aquest estat, aquest imperi que va créixer al voltant de l'actual Turquia, amb els italians que volien en aquesta època. Hi havia com una moda d'Itàlia, com una febrada nacionalista, abans de Mussolini estem parlant, doncs el regne d'Itàlia que va voler? Pues recuperar l'imperi romà, aquell esplendor, pues anem a recuperar el Mare Nostrum, la Mediterrània és nostra. Es van fixar amb Líbia i van envair, sense cap causa, sense cap provocació prèvia, van envair Líbia i es van enfrontar al regne d'Itàlia davant l'imperi otomà i també els libis. Vale, m'entenen, eh? Líbia estava ocupada per l'imperi otomà i els italians van desembarcar perquè volien ocupar el terreny que estava ocupat pels turcs. Hi havia una guerra entre cometa a tres bandes. Doncs els italians van ser pioners. Una guerra cruenta. Vull dir, el que els deia abans, el drama que representa els bombardejos aeris. Quan estem parlant de guerres, naturalment en general, però si ens fixem en bombardejos aeris estem parlant del pitjor que pot treure l'ésser humà. I quan tirem una bomba fa 100 anys o avui en dia no sabem on cau. I aquesta guerra que estic parlant, l'italo-turca de 1911-1912, va ser molt cruenta, sobretot, se pot imaginar, per la població civil. Doncs bé, el primer bombardeig aeri des d'un avió a motor de la història es va produir a les afores de Trípoli, a un oasis, si no m'equivoco es deia Taghira, en un campament militar turc, l'1 de novembre 1911. Era un avió molt precari, ja el poden veure, avions amb una carcassa de fusta, amb tela, molt molt primitiu, estem parlant del començament de l'aviació, i durant aquest primer bombardeig es van llançar 4 bombes, cadascuna 2 quilos de pes, res de l'altre món, eren projectils de fabricació sueca, de Suècia, ja veuen, la globalització no fa 4 dies, i des d'una alçada de 800 metres. No es té constància de víctimes mortals o de ferits. Però de ben segur, com se poden imaginar, ja es veu aquesta imatge, és una il·lustració d'un període d'aquest il·lustrats d'Itàlia, d'aquella època, aquest bombardeig, més que buscar la devastació, la destrucció de l'enemic, que buscava una altra vegada? Provocar el pànic, el terror dels turcs i dels libis.
el trist honor d'haver protagonitzat aquest primer atac aeri. Va ser aquest avió que ja veuen, com els deia, molt, molt, molt primitiu. Doncs el trist honor de ser el primer que va llançar bombes contra éssers humans des d'un aparell, des de l'aire, va ser aquest personatge que tenen aquí, el tinent Giulio Gabotti. Trist honor, eh? El poso aquí recalcant, pobre home, suposo que ell creia que estava fent un gran avenç pel seu país, per l'humanitat, doncs va inaugurar unes pitjors facetes de la història de l'humanitat. Amb aquest conflicte, ben bé es pot dir que l'exèrcit italià va utilitzar l'aviació absolutament per tot. Per bombardejar, és que ni que sembli estrany, Itàlia va ser pionera en l'ús de l'aviació, eh? En sona estrany, eh? Tenint en compte el que representa avui Itàlia amb la geoestratègia mundial. Doncs el 15 de gener de 1912, per exemple, els italians van iniciar el que podem dir la guerra psicològica, amb un avió van llançar fulls volants a l'enemic demanant que rendissin. El març de 1912 un aparell va realitzar el primer reconeixement fotogràfic de les línies enemigues. Ja veuen, que ràpid avança la ment humana, ho vaig repetint, ja ho sé. I el maig de 1912 va tenir lloc el primer vol nocturn amb una operació militar de la història. I el juny d'aquell mateix any, del 1912, cap allà al final d'aquest conflicte, es va produir el primer bombardeig de nit de tota la història. I de fet, la primera víctima verificada, documentada, de la guerra aèria fou el subtinent italià Piero Mancini, però no va ser per una acció de l'enemic, que no li van disparar, el van derribar, sinó que amb una operació nocturna es va estavellar al mar, va perdre la vida en un accident aèri. Ja veuen, unes altres imatges. Aquella època convivien els dirigibles al costat dels avions a motor i els italians també van servir els dirigibles per anar bombardejant les línies enemigues, els campaments i les ciutats, els poblats. I si es fixen, tenim les dues imatges, els dirigibles, i a la dreta tenim un altre cromo de l'època. En aquestes guerres era molt costum fer cromos, no hi havia el Facebook, no hi havia el Twitter, feien servir molt cromos i molt els diaris il·lustrats. Doncs ja veuen, l'enemic, vull dir els libis i els turcs intentant d'arribar als avions amb fusells, amb armament molt, molt, molt primari. Cal afegir que la guerra italo-turca, l'imatge ja ho sé que és dura, té la seva explicació, va finalitzar l'octubre de 1912 i es pot imaginar qui va guanyar. Va guanyar el Regne d'Itàlia, Occident, amb la seva superioritat tecnològica, va guanyar un país de tercer món, va marxar els turcs, els otomans van marxar de Líbia, però se poden imaginar que els libis, els pobladors àrabs, els beduïns de Líbia, no estaven gaire contents. Els havien bombardejat, els havien ocupat els turcs i ara venien els italians i volien convertir Líbia en una colònia. Doncs bé, aquesta guerra que va començar l'any 1911 amb aquests primers bombardejos, una guerra una mica... va començar, pot ser una mica romanticona, si me'n coneixen, molt elegància i va acabar sent molt crua, doncs va començar el 1911 i saben quin any va acabar? L'any 1931. Déu-n'hi-do, una altra guerra d'aquestes incolonialistes que va durar molts, molts, molts anys. Va acabar en l'època del Mussolini, ja la Itàlia ja feixista, etc. I és curiós, per què poso remarco això? Me diran, per què treus això d'aquesta guerra? Doncs el 1911 i el 1931 són 20 anys. I és curiós perquè avui en dia, fa 100 anys, sempre han hagut veus del lobby de la indústria armamentística i també dels generals, de la gent aquesta que es dedica a la guerra, que hi ha gent que es dedica a la guerra ni que soni malament, que sempre han dit que els avenços tecnològics serveixen per fer les guerres menys cruentes i que s'acabin abans. Una mentida fa 100 anys i una mentida avui en dia. I com va acabar aquesta guerra? Doncs se pot imaginar, Mussolini estava cansat. Com podia ser que uns beduïns, uns àrabs, al desert de Líbia, s'oposessin al gran imperi feixista, a la gran Itàlia feixista? I què van fer els italians? Doncs van utilitzar tots els mitjans, i quan dic tots els mitjans ho estic dient en majúscula, per acabar amb la resistència dels beduïns i dels àrabs. I els tots els mitjans no vull dir bombardejos, massacres, execucions sumèries, per exemple, camps de concentració. Dels primers camps de concentració, 60 o 70.000 persones que eren tancades en camp de concentració enmig del desert libi, que se pot imaginar que la temperatura era molt elevada i l'aigua, per exemple, no era molt abundant. Podem dir que va ser una guerra d'extermini, un genocidi, una altra paraula també que no que ens sona. I miren una xifra, segons algunes fonts oficials de la mateixa Itàlia, entre 1928 i 1931, que és la part final d'aquest conflicte i a la vegada és la més cruenta, la població autòctona a Líbia es va reduir un 37%, gairebé un 40%. Que l'aviació va tindre un paper molt important. I qui tenim aquí? A l'imatge és el líder, Omar Mukhtar,
va ser líder de la resistència, un professor, una persona molt culta, vull dir, amb llibres, amb molta fe, islàmics, barrejaven, diguéssim, la idea nacionalista amb la seva fe religiosa, eren musulmans, vull dir que no és cap pecat, es va oposar als italians fins que els van arraconar, els van esclafar, com els deia, la part més terrible, i aquí tenen l'última imatge que es coneix del líder, del Mukhtar, que el veuen aquí encadenat, amb aquesta roba típica de Líbia, i no cal que els digui que va ser executat. Davant de 60.000 persones, no hi ha cap fotografia, el van penjar i el van executar. I aquí al costat tenen un cartell d'una pel·lícula, i els hi recomano, perquè val la pena, perquè també entra el tema de l'aviació, per entendre el que representa l'aviació en general, la tecnologia militar, el que significa per a l'humanitat, vull dir, el pitjor de nosaltres, doncs és una pel·lícula que es diu El lleó del desert, i narra més o menys la part final d'aquest conflicte, que s'enfronten els libis, els feixistes italians. I el paper de l'Omar Mukhtar el fa l'Anthony Quinn. Vull dir, val la pena, la pel·lícula no sé si està a la biblioteca, però ja els hi dic, i més també té bastant discurs crític, el tema de tecnologia, surt molt aviació, etc. És un bon exemple gràfic per entendre tot això que els estic explicant. Amb això hi ha aquestes quatre pinzellades que ja he fet, una de les conclusions que podem deduir és que des dels orígens els avenços tecnològics i la guerra han anat de bracet. Terrible, és així i punt. Té l'explicació lògica, no estic descobrint res de l'altre món, que hem de tenir present que un dels principals lobbies a l'economia del món, quin és? L'indústria armamentística, avui i fa 100 anys, amb el poder, amb influir en les guerres, etc. I agradi o no agradi, a mi ja se pot imaginar, m'imagino que a tots no ens agradi, quan es parla o quan es tracta de qüestions militars, la ciència i la tecnologia avança a passos agegantats. Això és lògic i és indubtable. I doncs bé, quina imatge tinc per il·lustrar? Doncs una imatge de cap al 1910, aquesta, si no m'equivoco, la primera, la més gran, és del 1910, de finals de 1910. Eugene Bartonelli, un personatge dels Estats Units, no militar, era pilot civil, era pioner, li agradava l'aviació, li agradava volar, l'armada dels Estats Units va contactar amb ell, van veure el potencial si combinaven els vaixells amb l'aviació i que va ser aquest personatge, però se'l coneix amb la història de l'aviació. Doncs va ser el primer que es va enlairar amb un avió d'un, entre cometes, portaavions, van agafar un vaixell de guerra, que aquí el tenen, li van col·locar una plataforma de fusta i va ser el primer que es va enlairar. I després, a principis del 1911, va ser el primer personatge que va aterrar amb un portaavions, entre cometes. Ja veuen com avancem els éssers humans quan es tracta de les qüestions, de les qüestions militars. I arribem a la Primera Guerra Mundial. Hi ha altres conflictes, no m'atreuro totes les guerres perquè si no sortirem d'aquí cansats de mi, vull dir que la cosa també és bastant feixuga. Primera Guerra Mundial, 1914-1918, la Primera Guerra Total. També acostumem a dir que de les primeres guerres totals que va haver la història de la humanitat va ser la Guerra Civil, en part sí. La Guerra Civil va ser molt dura, és una gran guerra total, una gran guerra i terrible guerra total. Però la primera que es pot qualificar els historiadors que es dediquen al tema aquest dels conflictes, etc., l'anomenen total, va ser la Primera Guerra Mundial. I quan diem guerra total, què volem dir? Primera, que s'utilitzen tots els mitjans per acabar amb l'enemic. Per exemple, dos exemples, la guerra química. La primera gran guerra química va ser durant la Primera Guerra Mundial. Éssers humans utilitzant gasos, el gas mostassa, etc., per atacar el seu enemic. I un altre exemple, el Regne Unit, com saben, sempre ha estat històricament, ara no tant, una gran potència naval. El seu imperi es basava en la potència naval que tenia. Doncs durant la Primera Guerra Mundial, el Regne Unit i els aliats, Estats Units i França, van establir un boicot, com una mena de boicot o un bloqueig econòmic contra Alemanya. Els últims, és a dir, no deixaven entrar avituallas, per exemple, llet condensada pels nens. Ja veuen, un producte, un material que era superperillós. No deixaven que anés cap a Alemanya. Me diran, no va passar res, sí que va passar. Els últims historiadors alemanys calculen que van morir 400.000 nens l'any 1918 de fam a Alemanya i causat pel bloqueig del Regne Unit, una gran democràcia. Ja veuen, quan parlem de guerres, acostumem jo primer de dir bons, dolents. Quan hi ha guerra, ni bons ni dolents. Ja sabem que el que surt perdent sempre és la població civil. Perquè és la Primera Guerra Total, com els deia, s'utilitzen tots els mitjans i a banda també un objectiu. Fins llavors, entre cometes, la població civil quedava una mica al marge dels conflictes. Sempre es diu que els primers víctimes dels conflictes, al segle, per exemple, XVII, XVIII, eren els combatents.
cert però mentida. Pensin que sempre la població civil ha patit en qualsevol conflicte, i més amb la Primera Guerra Mundial. A la Primera Guerra Mundial no lluitaven dos exèrcits, l'alemany contra el francès, per exemple, sinó que estava lluitant la societat alemanya contra la societat francesa. I l'objectiu que es buscava era la derrota, no de l'exèrcit, sinó de la societat enemiga. I s'utilitzaven tots els mitjans. I el que els he explicat abans, guerra química, el tema del bloqueig econòmic, que es va utilitzar el tema que estem parlant ara, els bombardejos aeris. I podem dir que és el primer conflicte que s'utilitza els bombardejos aeris a Europa, insisteixo, a Europa, per bombardejar indiscriminadament objectius civils. Per quin mitjà? Els Zeppelins. Van ser els alemanys, eh? En aquest cas els grans pioners, entre cometes, van ser els alemanys. M'imagino també hem vist alguna sèrie, alguna pel·lícula, els Zeppelins, no? Aquests grans dirigibles alemanys. Doncs el primer bombardeig que es va produir sobre una ciutat a Europa, insisteixo, d'aquesta guerra i de tota la història, va ser el 6 d'agost del 1914 sobre la ciutat de Belga de Lieja. Què va passar? Pues aquesta ciutat, els belgues es van resistir a l'avanç de l'exèrcit alemany, els alemanys se van enfurismar i com a càstig, com a revenja, van enviar Zeppelins, aquests dirigibles, i van bombardejar la població civil. No les línies enemiques, eh? Insisteixo, població civil. Es van llançar 13 bombes, me diran res de l'altre món, estem parlant del començament, dels bombardejos aeris, i va causar 9 víctimes mortals. Però afegeixo, va crear un gran pànic, un gran terror. Eh? Bombardejos, element de la guerra psicològica. Ben aviat l'exèrcit alemany que va fer? Va pensar, si hem bombardejat aquestes poblacions, podem anar més lluny i que podem bombardejar les capitals enemigues. I una de les ciutats europees que va patir més bombardejos va ser Londres, la capital de l'Imperi Britànic. Amb quin objectiu? Desmoralitzar i trencar la moral de la població britànica. El primer bombardeig sobre Londres, a través per mitjà de Zeppelins, es va produir el 31 de maig de 1915, quan diferents dirigibles alemanys, entre 4 o 5, van causar 7 morts i 30 ferits. Me diran, res de l'altre món, estem parlant del començament. Més endavant, quan es va comprovar que els Zeppelins eren molt vulnerables i fràgils, vull dir, inflamables, se'ls atacaven, etc., es van començar a utilitzar avions pel bombardejar. Ja l'avió ja es va convertir en un objecte, en un instrument de bombardeig de terror. Pel que fa a les xifres, durant els bombardeigs alemanys sobre el Regne Unit, només van causar, dic només entre cometes, per tot el que ve ara, 1.500 morts, una tercera part van ser a la capital a Londres, i uns 5.000 ferits, que són unes xifres reduïdes entre cometes si les comparem amb les víctimes que causava els combats. I pel que fa a tot el conflicte, ja veuen aquesta xifra. El 1918, tan sol 15 anys després del primer vol d'un aparell amb motor dels germans Wright, els dos bàndols, els països de l'Entente i dels imperis centrals, havien fabricat més de 150.000 aparells de guerra. 150.000, eh? El que els deia, la tecnologia i la guerra. I una xifra també, el Regne Unit, com va començar el conflicte l'any 1900, el Regne Unit, l'Imperi Britànic, aquella època de l'Imperi Britànic, el 1914, comptava només amb 270 aparells, 270 avions, doncs com va finalitzar el conflicte en tenia ja 2.000 avions, havien format 27.000 pilots de guerra, 27.000, que no són pocs, i la producció d'aparells havia arribat a 48.000. Ja veuen, eh? Jo crec que totes aquestes xifres ja ho diuen tot. Ja puc avançar que després de la Primera Guerra Mundial o finalitzar la Guerra Mundial quedava ben clar que l'objectiu principal dels bombardejos aeris, jo crec, aleshores, avui i d'aquí 100 anys, no és tant principalment la destrucció de l'enemic, que ho és, podia atacar i intentar destruir les vies de comunicació, les fàbriques d'anònim, etc., sinó quin és? Destruir la moral de la població. És a dir, perquè ho dic això, perquè els bombardejos tenen aquest objectiu destructiu, per a la vegada són un instrument de guerra psicològica. I aquí un fet important, últimament com estic llegint llibres, perquè s'ha de tenir en compte, vull dir, això fa pensar, eh? Jo els hi deia en Solidè, després si volen ho comentem, que quan es parla de victòria o de derrota, en una guerra, en un conflicte, estem parlant d'estat anímics col·lectius. Més o menys, ho agafen el que acabo de dir, perquè se situen una mica per on vaig. Durant aquests anys de la Primera Guerra Mundial i fins i tot abans, les grans potències europees es van donar compte que els bombardejos eren un bon instrument, doncs per què? Per escampar la civilització occidental.
Si els hi sona, fa uns anys, o ara el que està passant a Síria o a l'Iraq, els hi sona que els Estats Units ens van llançar, perquè nosaltres també vam participar directament en una guerra, la primera guerra contra l'Iraq del Saddam Hussein, per escampar la democràcia i la llibertat arreu del món. Els hi sona, no?, aquesta excusa, i la sentim encara avui en dia. Doncs aquesta època, els estic parlant dels anys 10 i els anys 20, sobretot al Regne Unit, ara em centro, només parlo del Regne Unit, de l'Imperi Britànic, què van fer? Doncs van utilitzar els bombardejos aeris com una mena d'instrument per mantenir les seves colònies controlades. Estem parlant d'una època que hi havia imperialisme, que hi havia colònies, el Regne Unit era el gran imperi, era la gran potència abans de l'irrupció dels Estats Units, i bona part del món estava sota sobirania i el control del Regne Unit, de l'Imperi Britànic. Doncs què van fer? Doncs van ser pioners els britànics en utilitzar l'aviació per bombardejar, segons ells, els pobles bàrbars i salvatges, la població civil, afegeixo, que resistien a les lleis occidentals, a la democràcia occidentals. I com insisteixo, ara me centro en el Regne Unit. I el primer exemple, un personatge, m'imagino que no l'hauran sentit, jo tampoc no l'havia sentit mai parlar d'ell, Mohamed Abdullah Hassan, Somàlia, un altre país que avui en dia tristament està en conflicte, era anomenat pels britànics pejorativament el Mullah Roig, Mad Mullah, vull dir, ja ho diu bastant tot, va ser un líder religiós, musulmà i militar nacionalista, que es va mantenir una mena de guerra guerrilles durant 20 anys contra l'ocupació italiana i britànica de Somàlia, de l'estat que avui, el país que avui coneixem com a Somàlia. Com va haver aquesta, va ser una guerra cruenta, com se poden imaginar, pels dos bàndols, no estic dient, insisteixo, ni uns són dolents i els altres tan bons. El Churchill, en aquella època, ho explica les seves memòries, va haver una reunió al gabinet de Londres i van decidir, hem d'acabar amb aquesta revolta. Tenim dues alternatives, una, enviem tropes de terra, enviem un exèrcit i calculem que durant un any hauran d'estar un any per esclafar aquesta revolta. Això què significava? Molts diners i moltes pèrdues humanes. Doncs algú va tindre la genial, entre cometes, idea de dir, enfront d'aquesta alternativa, que podem enviar a Somàlia? Poden endevinar, no?, cap on vaig? Enviem avions de bombardeig. Em van enviar només 12 aparells. Això sí que està superdocumentat pels britànics, ja saben com són de la seva història. Doncs van enviar 12 avions, mecànics, pilots, i aquests 12 avions, en només una setmana, van esclafar una revolta que durava més de 20 anys. I em diran, ostres, que cracs que eren els britànics. No, van fer servir el terrorisme, el terror. Què van fer? Estem parlant d'una zona desèrtica, els poblats, els campaments, entre cometes enemics dels somalís, s'havien de veure hores lluny, no? Si aquella època nosaltres haguéssim estat habitants de somalís, segur que no coneixem l'aviació. Doncs depèn ja que van fer els britànics. Enviaven els aparells, els aparells atacaven la població civil, indiferent, tranquil·lament els poblats, dones, nens, el que calgués, els anaven ametrallant, i què feien ells? Clar, un poble acostumat a no l'aviació, el terror que havien de tindre devia ser absolut. I què feia? La gent anava fugint. Però a Somàlia on pots fugir? Cap a la costa? No, cap on? A l'interior. I l'interior se pot imaginar que hi ha Somàlia, no? El desert. I d'aquesta manera els van anar correlant cap al desert fins que es van rendir, aquest personatge es van assassinar, etc. Ja veuen, l'ús del bombardeig com a eina terrorista, com una mena d'eina policial per tenir controlada la població de les seves colònies. Avanço, una altra revolta, un altre país que els hi sona, l'Iraq, als anys 20, durant la Primera Guerra Mundial, l'Iraq va estar també sota el domini de l'Imperi Otomà. Va haver unes campanyes militars dels britànics, van alliberar Iraq, entre cometes, del jou otomà, però qui va substituir l'Imperi Otomà com a potència colonial? L'Imperi Britànic, que marxin uns i venim nosaltres, ocupem nosaltres. Què va fer la població de l'Iraq? El que faríem nosaltres, m'imagino, es van revoltar, van dir, portem uns anys d'ocupació turca, otomana, volem ser lliures, volem decidir el nostre futur, això el dret a decidir, que no és nou. I què van fer? Va haver una revolta, es van aixecar amb armes, decidint poder triar ells mateixos el seu futur. Què van pensar els britànics un altre cop? Si utilitzem tropes de terra, què passarà? Pèrdues humanes britàniques, blanques, de fet blanques, els documents parlen de blancs, vull dir, no pot ser que els blancs morin, que morin els moros, que no morin els blancs. Aquesta és la reflexió, hem de destinar molts diners, etc. Què fem? Ideem un nou concepte, i el nou concepte, com es deia, control sense ocupació. Això a les memòries de Churchill, del gran estadista, que està darrere de totes aquestes genials idees, entre cometes, ho podem trobar. Doncs què van pensar? Anem a utilitzar l'aviació per controlar la població i esclafar la revolta.
I com ho fem això? Passejant amb l'avió damunt de la població? Sí, no? Però llançant-los què? Projectils. Doncs es van dedicar durant tot l'any 1920 a atacar la població civil. I quan insisteixo la població civil és que els britànics a les seves pàgines web no s'amaguen. Diuen que van tindre la general idea que era un clima desèrtic, com l'aigua és un bé escàs, que podien fer? Pues atacar els pous d'aigua. Ja veuen, terrorisme, l'ús de la violència per atemorir a la població. I aquí tenen dues imatges, de les moltes. Vaig demanar un correu i em van enviar un munt d'imatges. Una, tenim els avions, ja veuen que ja ha avançat la tecnologia, eren més terribles, i aquesta ciutat d'aquí, saben quina ciutat és? És Bagdad. És Bagdad l'any 1920. Ja veuen com ha canviat, amb la muralla, etc. No tenien res a fer. Ja veuen quin blanc era, enmig d'aquest desert, poder atacar a Iraq. Vull dir que a Bagdad ho van tindre molt i molt fàcil. Pel tema de les baixes, aquí hi ha una mica de debat, naturalment els britànics diuen que no va morir gaire població civil, però els últims estudiosos, també britànics, vull dir que també hi ha historiadors britànics que van a la font, calculen que les baixes iraquianes, majoritàriament civils, van ser entre 6.000 i 9.000 persones, que déu-n'hi-do. Hi ha altres operacions policials amb bombardeig aeri, la llista és llarguíssima, vull dir, ens estaríem tota la nit, ja veuen, any 1915, bombardejo contra la tribu dels Paixtun, saben els talibans? Els hi són els talibans d'Afganistan? Són membres d'aquesta, majoritàriament són membres d'aquesta tribu. Ja veuen, són una tribu que ja porten anys, que tenen una mica de mania, el que representa Occident, etc. Doncs què? Bombardejos dels pobles, llogarrets, no van donar resultats, els van bombardejar primer els pobles, que van fer el que havien fet a l'Iraq? Van començar a bombardejar els pous i el subministrament de l'aigua. Altre conflicte, Egipte, l'any 1916, nacionalistes d'Egipte es van alçar amb armes pel tema de la independència, que van fer els britànics, els van esclafar amb aviació. 1917, un altre conflicte, a l'antiga frontera, l'Índia britànica Afganistan, ja veuen els territoris on avui en dia encara hi ha conflictes, i l'any 1919 un altre conflicte a Afganistan, amb bombardejos molt cruents contra les principals ciutats del país com Kabul. Els britànics no van ser els únics que van utilitzar els bombardejos aèris com un instrument de terror per controlar la població. Els francesos no es van quedar enrere. I aquí que tenim? Tenen unes imatges de Síria, els hi sona no? Una altra vegada, Damasc. L'octubre de 1925 va haver una altra revolta nacionalista, dret a decidir, que volien, doncs, lliurement, volien decidir, volien ser sirians i punt. Els francesos van pensar, una altra vegada com els anglesos, si enviem tropes, ens posem com un petit Vietnam de l'època, què fem? Enviem l'aviació i comencem a bombardejar tots els nuclis, tots els punts estratègics. Quins eren els punts estratègics? Les ciutats i els pobles més importants, on podien fer més mal. I per exemple, la imatge, sobretot l'imatge de la dreta que tenen, correspon al salvatge bombardeig que van patir els barris musulmans de Damasc el 18 d'octubre de 1925, vull dir, això sí que està superdocumentat, que va causar més de 1.000 víctimes civils. No hi havia combatents, era la gent que feia la seva vida. I el més terrible d'aquest petit conflicte és que els sirians ràpidament es van dirigir a la comunitat internacional, a la Societat de Nacions, que era l'organisme previ a les Nacions Unides que coneixem avui en dia, i es van queixar dient ell, els francesos han trencat les normes de guerra i han bombardejat nuclis de població civil. Quina va ser la resposta general de la comunitat internacional? Com els siris, sou àrabs, no sou occidentals, no sou blancs, no entreu dintre el dret internacional. I per tant els francesos, que és la potència colonial, pot utilitzar qualsevol mitjà contra vosaltres. Ja veuen, el que representa. I l'estat espanyol i Catalunya que formen part no es van quedar enrere tampoc. Gairebé totes les potències occidentals d'aquella època van participar en l'ús dels bombardejos aeris. I l'estat espanyol on ho va fer? Doncs al nord del Marroc, un territori o un país, jo crec que es pot qualificar de país, que es coneix popularment amb el nom del Rif. I més no sé si han viatjat al Marroc, la població del Marroc és àrab, pel nord del Marroc hi ha una població que es diu amazics. Els amazics són els pobladors autòctons al nord d'Àfrica abans de l'arribada dels àrabs. Doncs podem dir que Rif i el Marroc són com dues realitats diferents i també de caràcter. Doncs el nom del Marroc es va convertir en una zona, podem dir que era l'objectiu de l'afany imperialista, colonialista de l'estat espanyol. Els hi sona el general Primnoi de la Guerra de l'Àfrica, a mitjan del segle XIX, que van anar a fer el Rif. Doncs són els primers passos d'aquest imperialisme espanyol al nord del Marroc. Sobretot l'època més creuenta és del 1913 al 1926, que ho he qualificat com guerres del Rif, no està gaire acceptat, aquí m'he anat una mica de l'olla, i qui s'enfrontava? Doncs l'exèrcit espanyol que volia conquerir el país
contra sobretot els pobladors rifenys que s'oposaven a la invasió espanyola. I tenim a l'esquerra les tropes espanyoles de l'època, ja veuen armament, tecnologia moderna, europea, i aquí t'atenen quin eren els combatents rifenys. Gent del poble, bàsicament agricultors, agafant el fusell, intentàvem plantar cara. Doncs durant aquest conflicte, l'estat espanyol o les autoritats espanyoles van fer el primer bombardeig de la història de l'aviació militar espanyola. A les pàgines web ho diuen amb molt d'orgull. El primer bombardeig va ser el 17 de desembre de 1913, quan aquests personatges que veuen a la història, tinc els noms, els capitans Eduardo Barrón i Carlos Cifuentes, són grans herois de l'aviació espanyola, van llançar 4 bombes plenes d'explosius i de metralla, recalco, i de metralla, contra un petit poblet que encara existeix avui en dia, que es diu Benkàrritx, que està al sud de Tetuán. I em diran, quina importància tenia aquest poblet estratègica? Cap ni una, perquè ho van bombardejar com una operació de càstig i per atemorir els rifenys, a la població autòctona. No se sap quants morts van en aquest primer bombardeig, o l'important és que aquest bombardeig va inaugurar tota la sèrie de llargs bombardejos que va haver al Rif. Es pot dir que el que es va viure al nord del Marroc també va ser una altra guerra total. El conflicte, si visiten algun dia el Rif, els recomano, la geografia és molt feréstega, hi ha molta muntanya, és un lloc difícil de conquerir, i què va passar? Que el juliol de 1921 l'exèrcit espanyol va patir un gran desastre, si no m'equivoco van morir uns 12.000 soldats espanyols, 12.000, va haver una retirada, va ser terrible, vull dir, un gran drama humà, ja veuen les imatges, jo crec que ho diuen tot, totes aquestes persones, aquests cadàvers són els soldats espanyols, i és el desastre anual del juliol de 1921, no sé si els hi sona, i els de Reus tenim una mica un paper important, no sé si coneixen el poeta Josep Maria Prosivila, un personatge que jo l'he treballat, era un reusenc que el van enviar al Rif a combatre després del desastre de l'anual, després que va arribar potser al setembre de 1921, i els recomano un llibre, 4 gotes de sang, és el dietari d'aquest reusenc, el Josep Maria Prosivila, amb molt de crític, amb molt de vessant, molt humanista, on explica tot el que l'explicaré ara millor, ell ho fa molt millor que jo. No se pot imaginar 12.000 baixes espanyoles doncs de la península, que els crits que sortien quin eren? Venjança, revenja, com pot ser això, han mort 12.000 compatriotes, en desembarquem al Marroc, al Rif, i ho destrossem tot, la guerra total. I quan dic que ho destrossem tot, no exagero, que vol dir pues, utilitzar l'aviació per bombardejar nuclis de població civil, etc. Vull dir, la població civil, que de fet no eren guerrillers, eren gent que treballava a la terra, s'enfrontaven, però les primeres víctimes, com sempre, és la població civil. I sobretot què? Jo crec que la frase que he posat aquí, de molt mal gust, ho reconec, Gassien a los moros de Rif. Això és una portada de l'ABC de Madrid, del periòdic monàrquic, aquella època, un dels diaris més coneguts. I se pot imaginar que vol dir no Gassien, doncs utilitzar armes químiques. Doncs nosaltres, catalans, com espanyols, dintre l'estat espanyol, durant uns quants anys vam utilitzar els bombardejos aèris indiscriminats i vam utilitzar la guerra química contra els pobladors de Rif, no sé si ho sabien. I el govern de Madrid encara no ha demanat perdó, i dubto que ho demanin en la seva vida perdó. Ja veuen aquestes imatges, cruenta. Tenim a un costat un avió, ja veuen els avions com en aquella època, i a l'altre tenim una imatge que és bastant coneguda a l'època, ja veuen, són legionaris, són soldats regulars i legionaris espanyols, que amb aquests crits de venjança es podia fer el que volguessin, es dedicaven a tallar els caps dels rifenys que capturaven. Ja veuen, el cruent, i insisteixo, l'estat que formen part té part de responsabilitat amb les imatges que estic ensenyant. I faig una mica de propaganda, si volen conèixer una mica més, com els deia abans, tenim fonts llibres, a la biblioteca del Centre de Lectura dels Conflictes del Rif trobaran molts llibres, molt bons llibres, però amb el tema audiovisual tenim aquest documental a raig d'un jove, del Javier Rada, d'Andalusia, d'un andalús, més un noi que viu allà del Rif, el Tarik, jo vaig tenir la sort de conèixer tot un personatge que es dedica a recuperar la memòria històrica del Rif, valent, enfrontant-se al govern marroquí, la situació allà de la llibertat d'expressió no és gaire fàcil. Doncs tenen aquest documental a raig, i a raig crec en àrab, no en amasit, que és l'altra llengua en àrab, vol dir verí. I naturalment aquest documental tracta l'ús que van fer els espanyols de les armes químiques al Rif. I està molt bé perquè aquests joves documentalistes van poder entrevistar les últimes víctimes que quedaven vives de tot aquest conflicte. Val la pena, els recomano. I què tenim aquí? Reconeixen aquests personatges, no? Em diran, aquest conflicte era el Rif, a l'altre costat de l'estret. Els catalans no tenim res a veure. Sí, els catalans que van anar a lluitar, sí, i van morir uns quants. Però sí que té a veure.
Si, com bé saben, com va haver el cop d'estat el juliol de 1936, al capdavant hi havia els militars. Els que van tirar endavant el cop, sí que hi havia civils, van ser militars. I tenim un personatge que era Francisco Franco, el general Mola, Queipo de Llano, el general Yagüe. Aquí tenim aquest personatge molt odiós, el Milan Estrai, el fundador de la Legió, vull dir, això ja és el més terrible que tu puguis trobar. Tota aquesta generació de militars que van fer totes aquestes barbaritats contra la República durant la Guerra Civil, bombardejos, massacres, etc. Saben on van aprendre tot això? El RIF. Podem dir que el RIF va fer el camp de proves on tots aquests personatges van aprendre els mitjans, el terrorisme que després van utilitzar, com fa 80 anys, contra la ciutat de Reus. I no només els mitjans tècnics, sinó ideològicament. Allà ells se creien que eren els defensors de l'Espanya dels Reis Catòlicos. Vamos reconquistar a los moros. Saben, ideològicament es van formar creient-se que eren els millors. I és l'època que el general Franco es creia aquesta taureola del general més jove d'Europa, etc etc. Ja veuen, eh? I d'operacions de bombardejos, mirin, només els hi parlaré d'una, que vegin com funciona. L'any 1925 hi ha una població que es diu Chauen, també es coneix com a Chefchaouen, que és amara i a mamací que es diu Chauen, fantàstica, vull dir, molt bonica, també els recomano, que era una població d'uns 6.000 habitants, més o menys important, no hi havia cap nucli, ni hi havia casernes militars ni res, una població molt agrícola, que els espanyols l'havien ocupat, però com hi havia una guerra guerrilles al voltant, la van abandonar, es van retirar. No passa res, es van retirar i la ciutat va quedar alliberada, però els espanyols van quedar quiets, van dir, això és impossible, això no, és impossible que passi, vull dir, ens han fet una ofrenda, i més l'època del Primo de Rivera, que van decidir, doncs anem a fer un càstig contra Chauen, i què van fer? Van enviar avions, i van volar a Chauen. Quin dia? Espero que ho tinc per aquí apuntat. No ho tinc apuntat ara. Va ser l'estiu del 1925, i saben qui va bombardar Chauen? L'aviació francesa. Com els espanyols no tenien prou avions, van demanar un favor als francesos per bombardejar Chauen. Però saben qui pilotava els avions francesos? Pilots nord-americans, teòricament voluntaris, mercenaris. Ja veuen com són Occident, eh? Com som, eh? Ja veuen, eh? Totes aquestes petites drames que els estic explicant. I avancem. Un altre últim conflicte, ja passem a la Guerra Civil. Abissínia, l'actual Etiòpia. Etiòpia, en aquella època, era l'únic estat independent d'Àfrica. Van poder conservar la independència en un estat independent, formava part de la comunitat internacional, de la Societat de Nacions, i l'Itàlia feixista de Mussolini, l'any 1935, en l'època de Pugeu, se li va pujar, és la pitjor època, ja tenien altres territoris controlats, com a Líbia, que els he parlat abans, que van decidir, doncs anem a desembarcar a Etiòpia, Somàlia, una part de Somàlia ja estava ocupat pels italians, i anem a conquerir Etiòpia per formar part del gran imperi romà feixista italià. Doncs l'any 1935, la guerra va durar poc, posar 35-41 perquè es va allargar el conflicte, van desembarcar els italians, van enviar 300.000 homes, la gran tecnologia, etc, tot el que vulguin. I ja se pot imaginar que van utilitzar, no? L'aviació. Una altra vegada tenim una potència europea, un estat europeu, utilitzant l'aviació contra un poble salvatge, bàrbar. Ja veuen el fil conductor que els deia, ideològic. I a la foto que hi tenen, m'imagino que un reconeixen, és el Benito Mussolini, el dictador italià, doncs el seu fill, al costat del seu fill, amb la camisa negra, Bruno Mussolini, que era pilot d'aviació. I l'home que té un dietari publicat que es dedicava a xalar quan bombardejava els nens i les dones a Abissínia. Això ho diu d'ell del seu puny i lletra. Eh? Ja veuen quins personatges. I ahir torno a dir, em diran, és un conflicte que no té res a veure amb nosaltres. No s'oblidin que part de l'aviació que va bombardejar Catalunya durant la Guerra Civil, de quina nacionalitat era? Italiana. Els primers avions que van bombardejar Reus el 9 d'abril de 1937 eren 5 Savoies italians. Doncs el senyor Bruno Mussolini, el pilot del fill de Mussolini, també es va dedicar a bombardejar durant la Guerra Civil tota la costa mediterrània. I tot el que els he explicat, tres grans conclusions per anar avançant. La primera, els bombardejos aèris s'utilitzen contra la població civil des del primer moment, com hem pogut comprovar, és a dir, és una arma de terrorisme, jo crec que això està clar. En segon lloc, els bombardejos busquen la destrucció de l'enemic, però sobretot és una arma psicològica que busca la desmoralització del contrincant. I la tercera, els bombardejos en aquella primera època esdevenen un instrument a mans de les potències europees occidentals civilitzadores per domar, per controlar els pobles salvatges i bàrbars. Ja veuen la història de l'aviació. I ara passo a la Guerra Civil,
recorregut ràpid amb els principals bombardejos. Tocaré diferents indrets de la geografia peninsular, de la geografia republicana, algun dels bombardejos els explicaré, jo ho desconeixia, i hi haurà, sobretot, que és important, el temps, diferents períodes. Hi haurà que estic parlant de bombardejos l'any 37, del 38 i dels primers mesos del 39, i treguin vostè les mateixes conclusions. El més conegut, no l'únic, i no és el més terrible de tots, Guernica, el 26 d'abril de l'any 1937. Era un dilluns, en plena ofensiva de l'exèrcit franquista contra la Biscaia republicana, uns 40 avions de bombardeig, 44 avions de bombardeig, protegits per aviació italiana. Va ser un bombardeig binacional, alemanys, de la Legió Còndor, més italians. Van atacar Guernica, que era un poblet molt petitet, només tenia 4.000 habitants, el que passa que aquell dia hi havia mercat, i què vol dir quan hi ha mercat? Hi ha els habitants dels pobles de la comarca i anaven a vendre els seus productes. Doncs aquests avions van llançar aproximadament 33 tones de bombes, 33.000 quilos de bombes explosives incendiàries sobre un poblet molt petitet, de 4.000 ànimes. Què va passar? Que bona part del poble es va començar a incendiar, i crec que, si no m'equivoco, es va destruir tres quartes parts de la població. Pel que fa al balanç de víctimes, d'entrada es van calcular milers, forma part de la llegenda de Guernica. Els últims estudis s'han xifrat amb uns 300 morts, que déu-n'hi-do també, vull dir, també no mirem la quantitat, vull dir que tot és terrible, qualsevol pèrdua de vides humanes. I quina importància té Guernica? Tota la propaganda, el símbol, el Guernica de Picasso, ara en parlaré. Doncs que fou el primer gran assaig a Europa, recalgo, a Europa, de terror aeri modern, de destrucció sistemàtica d'un nucli urbà, no amb voluntat de destruir objectius militars, sinó de què? De destruir la moral de la població. I s'ha de tenir en compte que això és important, perquè van triar Guernica. No sé si han llegit algun llibre, hi ha llibres interessants, han vist algun documental, TV3 fa poc van fer i han fet una pel·lícula. La versió militar dels feixistes va ser que hi havia un pont molt important estratègic, ho llegiran. El Pio Moa, no sé si coneixen aquest individu, més aviat, un pseudohistoriador, Pio Moa, defensa que aquest pont era clau per a la defensa militar republicana. Saben quantes bombes va caure el pont? Cap ni una, gran mentida. I a més a més, ara entrarem en el tema de la llegenda negra, etc. Doncs bé, perquè van atacar Guernica. Era un objectiu fàcil, reconeixem-ho, era fàcil, hi havia bona visibilitat, això ho diuen els informes de la Legió Còndor, i Guernica, que representa pel poble basc. No oblidem que la guerra civil espanyola és una guerra també ideològica, i l'exèrcit feixista anava contra la democràcia, la república, les llibertats, però també anava contra les nacions, les dites perifèriques, principalment quina? La catalana i la basca. I Guernica, m'imagino que vostè ja saben que hi ha l'arbre de Guernica. Què és l'arbre de Guernica? Jo me'n recordo el primer cop que vaig anar no el veia, vull dir, passa una mica desapercebut. És un símbol ancestral que representa la cultura basca. Podem dir que Guernica era, i en part encara és avui en dia, la capital espiritual, cultural, de la cultura basca, més del poble basc, de la cultura basca. I d'un símbol a un altre símbol. Poques setmanes després del bombardeig, quan va haver el bombardeig, la sort entre cometes de Guernica, que hi havia un corresponsal britànic molt a prop, el George Stier, que no sé de quin diari era, d'anglès, si no m'equivoco. Doncs des de Bilbao va escriure una crònica, no sé si l'han llegit, clàssica, que és la tragèdia de Guernica. La va enviar a les agències d'informació de tot el món i ràpidament es va escampar com la pólvora. Està molt ben escrita, i dramàtica i humana, vull dir, res, està molt bé, està molt bé. Molta força, saben aquests textos que tenen? Suposo que estava impactat pel que va veure. Es va discutir l'afer al Parlament Britànic, Guernica va sortir al Parlament Britànic, van parlar molt, no van fer res, vull dir, que és això, molt de bla bla bla, no van fer res. El Congrés d'Estats Units també va sortir el tema de Guernica, és curiós com es va escampar. I què va passar? Doncs un genial artista, el Pablo Picasso, de l'època, impactat per tot el que passava, no només per Guernica, per tota la tragèdia de la guerra civil, una persona d'esquerres, vull dir que en basques s'oblida Picasso, una persona molt conscienciada i molt humanista, que això és important. Què va fer? Doncs el juny del mateix any va començar a pintar una gran obra, a Correcuita, és curiosa com ho explica, a Correcuita, i què va pintar? El gran Guernica, per una exposició que es feia a París. I ràpidament el Guernica, però ràpidament, va impactar molt la crònica escrita, tot el drama humà de Guernica, i es va convertir en un símbol de la Guerra Civil Espanyola, un símbol de destrucció, de la barbària dels bombardejos feixistes. Jo diria que s'ha convertit fins als nostres dies en un símbol de tot això que els estic explicant, d'aquesta part dels bombardejos i tota la part aquesta tan dura.
un altre bombardeig, Durango, amb la víctima pobra d'Euskadi, vull dir, sempre els historiadors del País Basc m'ho deien, Guernica passó mucha cosa, però afegien, però no sabeu què va passar a Durango. Doncs a Durango, el 31 de març de 1937, vull dir, abans dels fets de previ al bombardeig de Guernica, el matí del 31 de març de 1937, aquesta població d'uns 9.000 habitants, una mica era més gran que Guernica, va patir un bombardeig, aquest cop dels italians. En total, van ser 6 avions sortits de Sassòria, relativament a prop, i van llançar un total de 15 tones d'explosius. Però què tenia d'especial aquests explosius que van llançar? Que van utilitzar molts explosius experimentals. És a dir, van fer un experiment a veure com anaven les bombes, a veure com se destruïa Durango amb les bombes que van llançar. I a més, el terrible del cas de Durango, que això ho explica, hi ha un documental que ho explica la gent que queda d'aquests fets, no sé si han de continuar vius, explica que després de les bombes que van fer els avions, doncs van passar volant baix, ametrallant les víctimes que quedaven. És a dir, ja veuen, la massacre, van bombardejar, es va cremar tot, encara van passar vol ressant, aquests jocs que veiem de la televisió. Quantes víctimes van haver? Unes 300 víctimes mortals, en aquest cas bastant documentades. Per exemple, la principal església del poble, de Durango, va ser bombardejada quan hi havia missa. Tant que el règim feixista, franquista, tanta propaganda que feien de que estaven defensant la religió, doncs van atacar Durango i va caure una bomba a l'església quan estaven fent el culte, la missa, i crec que van haver 40-50 morts, va caure bomba directa, va ser tot una massacre. Com va succeir en Guernica, Durango no havia cap punt estratègic, cap fàbrica d'armament, no havia res de res, tot el contrari que teníem a Reus. Per què la van bombardejar? Doncs el que els he explicat abans, els historiadors han consensuat que va ser una prova armamentística, van provar els nous objectius que tenia l'exèrcit feixista i també per desmoralitzar l'habitació. I darrerament aquest bombardeig és bastant d'actualitat perquè l'Ajuntament de Durango va contractar a joves historiadors, els va enviar a Itàlia becats, curiosament, a fer una tarca de recerca, increïblement, ja els dic jo que ho fas un ajuntament aquí a Catalunya, crec que ho dubto, van estar-se investigant els diferents arxius, sembla ser que els van obrir totes les portes, totes les facilitats, i que han fet aquests joves historiadors. Han identificat 45 pilots italians que van participar en la massacre de Durango. Està bé. I més han demostrat com després van rebre condecoracions, van participar en altres bombardejos per la República, i etc. Però a més, l'Ajuntament ha tret els noms, però què més ha fet? La memòria històrica recuperar està molt bé, però hi ha una cosa que es diu rehabilitar les víctimes, i que han fet a l'Ajuntament de Durango, el que està fent, han presentat una querella amb tots els documents històrics. Me diran, no serveix de res, jo crec que les víctimes ho agrairien. Vull dir que ens faci, o almenys que hi hagi un judici moral als causants de la massacre de Durango. I a més, saber que van rebre medalles, van ser condecorats per Franco, per Mussolini, etc. Un altre bombardeig, anem a Andalusia, cap al sud, cap al Jaén, l'1 d'abril de 1937, dos anys abans d'acabar la guerra. Jaén, aquella època, no tinc la població, però un nucli molt rural, molt agrícola, no havia cap objectiu tampoc, ni fàbrica, la gent treballava a la terra, vull dir, olivers, vull dir, el tema de l'oliva. Què va passar? Doncs per aquella època l'aviació republicana també va bombardejar una ciutat que estava sota el control feixista, Còrdoba, els republicans també van bombardejar, no és la mateixa sistemàticament, no els vull comparar, però també bombardejaven, i el senyor Queipodellano, el general Queipodellano, no sé si els sona, que era el cap de l'aixecament a Andalusia, una persona que des de Ràdio Sevilla es dedicava a amenaçar republicans, i sembla ser que un d'aquests discursos parlaments que feia des de Ràdio Sevilla va dir que bombardejaria en Reus. He intentat trobar aquest parlament, no hi ha manera de trobar, no sé si és mentira o és veritat, jo crec que sí, per la importància que tenia Reus en aquella època. Doncs bé, Queipodellano, com els republicans havien bombardejat Còrdoba, que va decidir revenja, un càstig. Doncs què fem? Doncs agafem la Legió Còndor alemans, que estaven predisposats a provar els seus avions cada moment que els demanava, i amb una ordre escrita, vull dir, és que és un crim de guerra, vull dir, més hi ha la prova física, vull dir, documental, van enviar uns 12 avions contra Jaén, ja veu un Jaén, que no havia cap protecció, no havia absolutament tot, que hi va haver doncs 160 morts i centenars de morts. I clar, el més terrible que hi havia, no van sonar ni sirenes, però no hi havia sirenes, no hi havia refugis, no hi havia absolutament res. A Reus la gent se va espavilar ràpid, es va insinuar ell, tindran problemes perquè som un punt important, l'aeròdrom, nus de comunicació, Jaén, com estava a la rereguarda, van pensar que ens han de bombardejar nosaltres.
Doncs ja veuen, un altre objecte, terrorisme pur i dur, crim de guerra. Un altre bombardeig, i aquest suposo que Reusenc se'l van patir, indirectament el van patir, ja els explicaré per què. El 3 de març de 1938, el Canyís. El Canyís, el front de l'Aragó, va ser una ciutat bastant important, un poble, ciutat petiteta, molt important perquè estava a la rereguarda. Hospital, avituallament, etc. Saben la colònia, la columna Macià Companys, els hi sona, de militants d'Esquerra Republicana d'Estat Català, la base d'operacions la van tindre el Canyís, etc. És a dir, que suposo que durant el bombardeig aquest que els estic explicant, algú de Reus o de les comarques del Camp hi va ser. Doncs què va passar? Doncs en una situació a punt de començar la gran ofensiva franquista contra l'Aragó i contra Catalunya, és a dir, en una situació que estaven guanyant la guerra, vull dir, que es pot dir així, 15 aparells de l'aviació italiana van llançar prop de 10 tones de bombes amb una població tan petita sobre el casc urbà, el casc urbà literalment, tenia 9.000 habitants, però sobretot en pocs minuts. És que ho van llançar tot, van fer una passada i ho van llançar tot, en pocs minuts va caure 9 tones de bombes. Ja podeu imaginar que va ser com una tempesta de foc, els testimonis de l'època ho diuen. Es va ser una alta matança sense sentit. La població existia en diferents casernes, com els hi deia, i campaments de l'exèrcit republicà, però els que van patir directament les bombes, qui van ser? La població civil. I més, segons les cròniques de l'època, hi havia moltes dones i molts nens, era un dia que no havia escola, estaven jugant al voltant del riu, fent la bugada, etc. I les bombes on van caure? Justament al costat del riu. No hi havia oposició, doncs vam, suposo que van volar a 1.000 metres, a 2.000 metres, i van poder llançar les bombes. No es coneix el nombre de bombes, hi ha un llibre també editat, i l'Ajuntament, no, l'Ajuntament ara no, ara és del PP i està molt malament, el tema aquest de memòria històrica no, però hi ha un grup d'historiadors de secundària que estan treballant el tema de memòria històrica, i es calculen, amb el registre, amb els estudis que han fet, que van morir entre 250 i 500 morts, vull persones, ja veuen, el nombre és molt oscil·lant, i molts nombres de ferits. Un altre bombardeig, ja vaig acabant, Aquest interessant, aquest el que m'ha copsat més, el vaig descobrir fa un anyet, i més a banda que la comarca dels Ports, el Maestrat, val molt la pena, Morella, etc. Un bombardeig per part de la Legió Còndor, i aquests avions que van bombardejar aquests quatre poblets que els hi diré ara, del Maestrat, de la comarca dels Ports, van sortir d'una pista d'un camp d'aviació català, el de la Sénia. El de la Sénia era republicà, quan van avançar els feixistes el van quedar i la Legió Còndor es va establir, jo diria que la Legió Còndor des de la Sénia també va fer alguna visita a la nostra ciutat. Doncs bé, aquesta població no havia cap objectiu militar estratègic, aquestes quatre poblacions eren supermínimes, estem parlant de poblets molt molt petits, es trobaven a gairebé 30 quilòmetres al front, és a dir, molt allunyats, doncs entre el 21 i el 31 de maig de 1938, aquests poblets, quatre poblets, Albocàsser, Benassal, Vilar de Canes i Ares van patir la visita de la Legió Còndor. Però una visita una mica especial, i entre cometes. Què van rebre? Doncs un aparell, l'altre dia l'Ezequiel va parlar i va treure imatges d'aquest avió, que es va fer famós durant la Segona Guerra Mundial. El Junker 87, els Stuka, no sé si els hi sona, un aparell dels més famosos emblemàtics, entre cometes, si pot ser una arma durant la Segona Guerra Mundial, dels més terribles, i quina gran característica tenia? Doncs baixaven en picat a gran velocitat i a poca alçada del terra llançaven la bomba, uns projectils de 500 quilos de mitja tona, que déu-n'hi-do, i clar, com llançaven en picat, podem dir que encertaven més bé els blancs. I l'altra gran característica dels Stuka, la trompeta de Jericó, no sé si l'han sentit, que hi ha unes llegendes que diuen que va ser un invent de Hitler. Doncs com que hi han picat l'Stuka, tenia com una mena de... Sí, com ho diria, un dispositiu, com una mena de sirena, que a l'entrada a l'aire, a la velocitat, feia xiular. I es veu que era molt terrible, guerra psicològica. Senties, veies com queia l'avió i senties com el xiulet com anava caient. Per què ho van fer? Per provar les armes. Tranquil·lament, la Legió Còndor, amb el permís de les autoritats franquistes, suposo que si es busqués, hi ha investigadors, s'està investigant a poc, trobaríem un paper que diuen donant permís a la Legió Còndor que aprovin els Stuka sobre aquestes quatre poblacions. Se pot imaginar què va passar, no? Va ser una destrucció, vull dir, que es té de víctimes, ni es té el número de víctimes, no se sap. I més era una població molt rural, hi havia molts refugiats d'altres poblets, etc. Els poblets, mira com van quedar. S'han d'imaginar que estem parlant de pobles com Vilaplana, o més petits i tot.
i si cauen 12 bombes d'aquestes a mitja tona, ja se pot imaginar quins van ser els efectes. Terrible, van quedar totalment abandonats. Però el més terrible de tot és que, clar, si te'n vas als arxius alemanys, trobes els informes post-bombardeig, després dels bombardeigs. En poques setmanes després d'aquest bombardeig, aquestes poblacions van ser ocupades per l'exèrcit franquista. I què van fer els de la Legió Còndor? Van aprofitar per visitar in situ els pobles, per què? Per verificar quin havia estat l'explosiu i la importància de les bombes i tot. Ja veuen, i aquí tenim com una gràfica, tenim l'Stuka, aquí dalt ja veuen la forma, suposo que els hi sona, d'algunes pel·lícules, vull dir, déu-n'hi-do. A sota tenim la ruta que van fer, i els quatre poblets, ja veuen que estava molt allunyat. Van triar quatre pobles aleatòriament, podien ser uns altres. Vull dir, sort que no van tocar aquí al Baix Camp i van decidir que fos Vilaplana, a l'Aixà, que hagués estat, suposo que van anar a aquests poblets que era més fàcil, vull dir, no havia defensa possible, etc. Les bombes que ja els hi dic, 10 tones de bombes en 10 dies, déu-n'hi-do, i a baix ja veuen el que representava el vol empigat. Vull dir, aquests gràfics més o menys representen el que va representar tots aquests bombardejos. Un altre bombardeig conegut, m'imagino, amb unes imatges gràfiques que estan a l'exposició reproduïdes, que estan al vestíbul del teatre, Granollers, 31 de maig de 1938, una població que tenia uns 14.000 habitants, gens malament, més refugiats, que l'únic gran punt estratègic era una central elèctrica que hi havia. Doncs què va passar? Doncs aquesta data que els estic dient, Catalunya ja estava vençut. Sí que va haver la batalla de l'Ebre, però jo insisteixo, defenso que aquestes alçades sabien perfectament que la guerra estava perduda, que no havia res a fer. Doncs 5 avions italians, Savoia, els mateixos que visitaven Reus, ens visitaven, van atacar Granollers. Teòricament volien bombardejar la central aquesta elèctrica que els comentava. Què va passar? Ja se pot imaginar la pràctica. Van tocar totes les bombes al casc urbà, deliberadament, que no diguin que va ser cap error, vull dir, que ho fent expressament. I aquesta foto, si han visitat Granollers, la plaça central se coneix, hi ha una estructura que es coneix com la Porxada. Doncs les bombes van caure al migdia quan estaven fent el mercat, hi havia cues de gent preparant per recollir menjar, és a dir, que va ser una carnisseria. I sí que aquest bombardeig està superestudiat i se sap que va haver 224 morts, es coneixen els noms i els cognoms, i 165 ferits, una altra d'aquestes massacres que van cometre l'aviació feixista. I per acabar, un altre bombardeig, aquest déu-n'hi-do, també, Xàtiva, a la costera, ja ha sortit abans, el monument que els he ensenyat abans, ho veuen, no sé si hem passat per Xàtiva, es veuen estar el castell, que és aquesta ombra d'aquí, i la població que està a l'ombra del castell i de la muntanya, no em ve al cap el nom que té. Doncs què va passar a Xàtiva? 12 de febrer 1939, a les portes de la derrota, quan Catalunya, la retirada, s'havia ocupat Catalunya ja, estava a punt, vull dir, quan va caure Catalunya sabien perfectament el que havia de passar. És a dir, al final de tot, els franquistes sabien perfectament qui havia guanyat la guerra, que ells estaven guanyant i això ja estava, s'anava allargant. Doncs 5 avions italians, un altre vegada italians, provenents de Mallorca, que es va convertir com una mena de portaavions on van sortir gairebé tots els atacs a la costa mediterrània, van llançar 5 tones d'explosius sobre l'estació, justament, si veuen les bombes estan molt concentrades en un punt determinat, doncs sobre l'estació de ferrocarril de Xàtiva. I me diuen, què hi havia aquest moment? Doncs va coincidir un moment que hi havia un comboi de trens amb tropes republicanes. Em diran, algú va ser això d'espionatge? Algú va averiguar que hi havia d'haver tropes? Se desconeix. Casualitat o no, mala sort o no, van caure les bombes damunt dels trens. Se pot imaginar el que va passar, no? Una altra carnisseria. Balanç, 130 morts, no amb exactitud, aquests sí que són aproximats, i 300 ferits. Però sobretot, insisteixo, la data. La República no tenia cap oportunitat ja, no tenia absolutament res a fer. Ja veuen, l'ús del sistemàtic de l'aviació, terrorisme pur i dur, psicològicament, volien trencar la moral de la població republicana. I fins aquí, podia reiterar les conclusions, però crec que han quedat bastant clares. Si tenen alguna pregunta o volen centrem en Reus, algun comentari,